com viatger que sedegat escolta el murmuri de l'aigua cristallina, se n'entra bosc endins, vers la donzella que entre ovelles i anyells canta i refila, tot fent rajar el fil de la filosa, asseguda a la soca d'una alzina. Per regalar-se bé amb sa cantarella, camina suaument quan hi arriba, tan suaument que no doblega el trèvol, ni fa coll torça l'herba que trepitja. Ja la sent més a prop, ja allí a la vora, sols l'en separa una frescal verdissa, ja decantant los sàlics i vidalbes, entre vergelles de roser la mira, com una rosa de pastor que esclata lluny del verger, al sol i a la salístia. És sombrial de rústega borata, com son caputxó de color d'oliva. Caminadora i blanca s'esperdenya és del cànem més fi, com lo que fila. La cançó que ell entona és d'esperança, de veure la immador per qui sospira, anar amb los moros a lluitar i prompte d'haurà arribar, puix sa bandera arriba. De la tendra cançó a cada posada llança un sospir la concirosa guisla, assaborint ses notes d'una a una, per son cor trist, rosada d'alegria. L'angèlica pastora se n'adona, i estranyada de veure-la i oir-la, què té? Diu condolguda a ses donzelles, s'haurà plantada al peu alguna espina? Me l'he plantada al cor, diu la comtessa. Tu cantes dolçament i jo estic trista. Jo, que sóc la comtessa de Cerdanya, d'aqueix bocí de Pirineus, pobilla.